El 10 de novembre va ser la data que va triar el Diari de Figueres per organitzar la trobada de radiofonistes de Figueres. 10 de novembre perquè és el diumenge que s'acosta més al 14 de novembre, que va ser la data en què va arrencar Ràdio Barcelona. I per celebrar aquest centenari vam dir, i si ens trobem tots aquells, totes aquelles que fem o hem fet ràdio un moment o altre, i som de Figueres? Va venir un centenar de radiofonistes, ens vam trobar a la CATE, vam inaugurar una exposició sobre la història de la ràdio que segueix oberta fins a primers de desembre, i vam voler retre homenatge a alguns de les moltíssimes persones que s'ho mereixen. Emília Pla, de 91 anys, la nostra degana, la van fer pregonera, el seu fill Jordi Casademont va ajudar-la a fer el pregó. Vam recordar-nos de Montserrat Minovis, de la seva lluita per l'objectivitat periodística, per la defensa dels drets de les dones. Vam recordar els narradors esportius dels anys 80 i 90 que transmetien els partits de la Unió Esportiva Figueres a l'època daurada de l'equip de futbol, quan va estar a un pas de pujar a primera divisió. Vam voler retre homenatge a un senyor que fa molts anys va començar a fer informació meteorològica a Ràdio Vilafant des de casa seva sense gairebé mitjans tècnics, però amb molta vocació i amb les seves pròpies prediccions. I vam voler destacar que un estudiant de l'Institut Ramon Muntaner, Aniol Pibernat, ha fet un treball sobre la història de la ràdio que ha portat a documentar que la ràdio a Figueres no existeix des de 1962, com creiem tots, sinó des de 1927. Això és el que va donar de si la trobada de radiofonistes de Figueres. Estem tots realment molt contents d'aquest centenari.